Molt bona nit. Una important troballa arqueològica ha emergit a les obres del Pont Vell d'Ontinyent. És un molí medieval. Aquesta infraestructura hidràulica i una zona d'hortes apunten a que la torre albarrana no va tenir un origen defensiu com es pensava. Aquesta és avui la nostra notícia destacada del dia, que en un moment ampliem, però ara, com sempre, repassem l'actualitat informativa al nostre sumari. Les noves troballes a les obres de rehabilitació del Pont Vell d'Ontinyent apunten que la Torre Albarrana fou en origen un molí del segle XV. Les tres comarques desactiven 639 infeccions i la UCI de l'Hospital Lluís Alcañiz de Xàtiva queda lliure de pacients Covid. Els col·legis d'Ontinyent treballen la perruca de Luca, un projecte per a afavorir una educació lliure d'estereotips de gènere. Agullent recupera enguany la festa de moros i cristians, encara que sense capitanies. Xàtiva informa als propietaris de gossos de l'obligatorietat de donar-los d'alta al Cens Caní Municipal. Com els comentàvem a l'inici del nostre informatiu, les obres de rehabilitació del Pont Vell d'Ontinyent encaren ja la segona fase i amb ella estan eixint a la llum importants troballes arqueològiques. La d'un molí ocult a la Torre Albarrana, amb un origen inclús anterior a la del mateix pont. Les obres que està duent a terme l'Ajuntament d'Ontinyent de restauració i rehabilitació al Pont Vell, datat al segle XVI, ha tret a la llum una important troballa. La Torre Albarrana, situada en la part del pont que dona al barri de Sant Rafel, molt probablement va ser en origen un molí del segle XV i no una estructura defensiva, tal com es pensava fins ara, i que a més estava interconnectat a la xarxa hidràulica de molins existents en l'entorn del riu a l'època. Un descobriment arqueològic que permetrà conèixer una part de la història ontinyentina que estava amagada. Vam començar una primera fase mitjançant la qual vam també donar apertura a la zona de la Barbacana i es va també traure a la llum un ullal del pont que estava amagat i les condicions d'estabilitat del pont, la possible perillositat, va fer necessari l'actuar de manera conjunta en les tres fases següents, que és el que en aquest moment estem desenvolupant, una obra del voltant de 500.000 d'euros que executarem, esperem que al llarg d'este any, no crec que més enllà del mes de setembre, i que no sols va permetre que garantim l'estabilitat del pont per a molts més anys, sinó que el que també és molt important és que va permetre-nos conèixer facetes de la nostra història que han estat amagades durant molt de temps baix la sorra i baix la pedra i que van a permetre reescriure d'alguna manera una part important de la història de la ciutat pel que fa als molins, pel que fa als sistemes de regadiu, etc. El projecte es va encomanar a l'Institut de Restauració del Patrimoni i el Grup d'Investigació sobre Paisatge i Arquitectura Rural de la Universitat Politècnica de València. Els seus responsables ens parlen de les noves troballes. Lo que sí que ha quedado claro en los primeros excavaciones que hemos hecho es que se trataba de un molino, ¿no? Con una infraestructura hidráulica ya obsoleta, ¿no? Pero que está todavía ahí. Y una serie de huertas y de muros que se fueron configurando a lo largo de la historia, ¿no? Y que modificaban un poco el cauce, ¿no? del clariano. Sí que hay algunas cosas que se van encontrando, ¿no? Como una pequeña fuente con una serie de canales, ¿no? En el arco que anteriormente había sido del molino, ¿no? Y un arco del encuentro del puente con el camí dels carros que no terminamos de tener claro cuál es el origen o por qué fue. L'actuació que ara comença inclourà una important vessant estructural per atendre els desperfectes registrats amb el pas del temps, les crescudes del riu i sobretot el pas de vehicles pesats fins que es va prohibir. Porque sí que tiene un problema estructural por el paso de camiones de gran tonelaje, ¿no? De medio tonelaje, que el puente se va modificando, se va abriendo estructuralmente, y ahora lo que se va a hacer es coser, ¿no? Con una serie de anclajes por arriba, por abajo, por laterales. Son anclajes que quedarán ocultos, la imagen quedará la misma, ¿no? que el puente de toda la vida, pero sí que estará más consolidado, evidentemente.
De les obres també s'espera que traguin a la llum les estructures del tercer ull i tallamar en la part que dona a la plaça de Valls i que es van detectar en la primera fase. La UCI de l'Hospital Lluís Alcañiz de Xàtiva és buida de pacients Covid i també cau la pressió assistencial en planta. I és que aquesta sisena onada ja l'estem deixant enrere. L'última actualització registra 639 casos menys a les nostres tres comarques. Els casos actius de Covid continuen a la baixa en la costera, la Canal de Navarrés i la Vall d'Albaida, que durant el cap de setmana han desactivat 639 positius, situant-se ara per baix de la barrera dels 3.000, amb 2.902 veïns infectats. La nota negativa és la nova mort registrada en Canals, on ja són 17 veïns els que han perdut la vida pel Covid. En les tres comarques s'eleven a 275 els decessos. La Vall d'Albaida nota 1.535 positius, 343 menys que des de l'última actualització, destacant els 127 que desactiva Ontinyent, que ara compta amb 745 infectats. També destaquen els 54 menys de l'Olleria, que redueix els positius a 130. En Albaida hi ha 39 infeccions menys, un centenar ara. Benigànim rebaixa a 59 els positius, 26 menys. També registren davallades notables a Aielo de Malferit, a 69 infeccions, 19 menys. Quatretonda, que compta amb 27, 15 menys. Llutxent baixa en 9 i es queda en 55. I Bocairent i Fontanet, Fontanars dels Alforins, que desactiven 8 casos cadascuna i es queden amb 96 i 17 respectivament. Per contra, Bufali suma un positiu més, 2 ara, i el virus reapareix en Aielo de Rugat amb una nova infecció. La costera registra 1.208 casos actius, 240 menys. 133 baixen en Xàtiva, que es queda amb 496. Altre descens important, la nota Canals, que totalitza 219 infectats, 53 menys. Moixent desactiva 12 casos i té 51 infectats. L'Alcúdia de Crespins redueix una desena fins als 85. En la Llosa de Ranes hi ha 9 menys, 74, i en la Font de la Figuera són 8 els veïns que han superat el Covid i deixen en 33 els positius actuals. Més de mig centenar de positius allibera la Canal de Navarrés, que registra 159 actius, 56 menys. Enguera s'apunta el major descens, 17 i un total de 44. Navarrés redueix en 15 fins als 32 infectats. Acna desactiva 9 i es queda en 1. Quesa el rebaixa en 8 fins als 3 actius. En Bolbaite trobem 8 infeccions menys. Xella i Bicorp desactiven 2 casos i en Millares hi ha un infectat més, 3 ara. Com veiem, la sisena onada es desinfla, al igual que la pressió assistencial. L'Hospital Lluís Alcañiz de Xàtiva ja no compta amb pacients Covid en la unitat de cures intensives. I en planta hi ha 29 persones hospitalitzades, quan fa 3 setmanes hi havia més del doble. Ontinyent ha instaurat als col·legis el projecte La Perruca de Luca per una educació lliure d'estereotips de gènere adreçat als alumnes de 5 i 6 anys. Trobem tallers, el repartiment de contes i també d'una perruca realitzada amb material reciclat. L'Ajuntament d'Ontinyent, a través de la Regidoria d'Igualtat, ha dut als col·legis de la localitat el projecte La Perruca de Luca, una iniciativa de l'editorial alacantina La La La, aparellada al llibre del mateix títol, que pretén afavorir una educació lliure d'estereotips de gènere. El que volem és que els xiquets i les xiquetes puguen disfrutar, puguen gaudir, puguen també viure d'una manera lliure, sense que estiguin molt vinculats o molt condicionats al que són els rols i els estereotips de gènere. Dins del projecte, cofinançat amb una subvenció de la Generalitat Valenciana, s'organitzen tallers adreçats a escolars de 5 i 6 anys dels centres educatius de la ciutat, als quals es treballa el contingut del conte. I és una història, la perruca de Luca, que li va passar a Luca, a un fill que estava en 5 anys, 6 anys, dels nostres membres, de lo que som la.
I vam veure un gest de molta valentia des d'un xiquet de decidir què era més important per a ell, fer el que a ell li agradava, o els xiquets que es burlaven d'ell, pues, si tenia que seguir-los a ells o al teu cor. I el xiquet va decidir en 5 anys què era més important. Pues, continuar en la perruca, que era les seues carnestoltes, era el seu dia d'escola, i va tornar en la seva perruca. Va ser una lliçó que va fer el xiquet per als adults també, i recordar-nos que tenim que estar amb els ulls ben oberts, perquè ens poden colar formes d'actuar que igual no són les més adequades, ni per a educar ni per a nosaltres, per a sentir-nos més lliures i més feliços. El projecte, que serveix de pròleg a la programació municipal del 8 de març, Dia Internacional de la Dona a Ontinyent, ha estat portat també als centres educatius de tota Espanya, havent-hi participat del mateix més de 5.000 escolars. El que fan les companyes en el taller és trencar aquesta construcció social del gènere que condiciona la nostra vida, inclús abans del naixement, els xiquets i les xiquetes, els homes i les dones, estem condicionats, no, per una construcció social que ens diu com hem de ser, com hem de comportar-se, com ha de ser la nostra vida, les nostres maneres de ser, no, d'actuar en la societat, i considerem que pel simple fet de nàixer xiquet o xiqueta, home o dona, això no ha de condicionar la teua vida, has de viure en llibertat i, com diuen elles, no, sobretot sentir-te bé, no, en tu mateixa, i crec que és important que això es treballi des de l'edat més temprana. Es reparteixen 26 exemplars de llibre en cada aula on es treballa, així com una perruca elaborada en material reciclat per al desenvolupament de les activitats. Està fet tot en material de per així, la comarca. El llibre està fet així, està creat artesanalment també, en materials reciclats. Els centres que ja s'han sumat a la iniciativa són el CEIP Bonavista, els col·legis Lluís Vives, Carmelo Ripoll, La Solana i Vallblanca. Estan previst que sumen també altres més. El dissabte després de la Setmana Santa, Agullent tornarà a celebrar les seues festes de moros i cristians. Tornarem a gaudir de la vistositat dels trajes, de les ambaixades, de la música. El que no hi haurà seran capitanies ni pólvora. Agullent recupera en aquest 2022 la seva festa de moros i cristians després de no poder celebrar-se durant 2 anys a causa de la pandèmia. Així ho ha transmès la Junta de Festes després de la reunió mantinguda amb els presidents de les diferents filaes, les capitanies i representants de l'Ajuntament. Les celebracions tindran lloc en la seva data habitual, però amb alguns canvis, ja que cap fila ostentarà la capitania i, a més, no sonaran els tirs d'arcabusseria. Per fi ja pareix que la normalitat comença a instaurar-se, no? en tot el món, i bueno, com no podia ser d'altra manera, també a les festes. Nosaltres amb la Junta de Festes hem estat en contacte durant tots aquests mesos, han estat fent reunions amb la Junta de Festes, amb totes les presidents de les filaes, i bueno, han arribat a l'acord de poder dur endavant les festes. Sí que és de veres que hi haurà algunes activitats o alguns actes que no es podran durar a terme, com pot ser les capitanies van acordar que no hi haurien capitanies, i el tema dels actes d'arcabusseria, el tema de poder arreplegar la pólvora. Ells van veure que la Junta va veure que podien tindre problemes, i bueno, i així mos ho van fer saber, i nosaltres, evidentment, es vam recolzar en totes les mesures i en totes les decisions que prenen tant la Junta com els festers. Coincidint amb el primer cap de setmana després de Setmana Santa i, per tant, amb la commemoració al calendari santoral de la festa de Sant Vicent Ferrer, Agullent celebra les seues festes de moros i cristians. Amb elles gaudeix de les dianes, l'entrada, el salar dos i les ambaixades, on s'escenifica la lluita verbal pel castell. Les festes d'Agullent recorden els seus orígens com a poble i els seus trets identitaris. El cap de setmana després de la Pasqua és quan fem les festes en honor a Sant Vicent Ferrer, i bueno, són les festes de molts cristians que ja li dic que tenen més de 140 anys de història així al poble, i que malgrat
tot, la veritat que ha sigut dos vegades que s'han paralitzat les festes a la guerra, bueno, dos vegades no, una vegada a la pandèmia, perquè ni siquiera en la guerra pràcticament van parar, però en fi, són coses que passen i que hem d'assumir. Segons el comunicat oficial, també es decidia per unanimitat l'adaptació del programa de festes a la situació sanitària i la celebració el 2023 de les festes amb les mateixes capitanies de les filaes almogatens i a Benbassols que haurien sigut enguany. Però el que ja està clar és que sí o sí els moros i cristians tornaran a desfilar pels carrers d'Agullent al mes d'abril. L'Ajuntament de Xàtiva està enviant cartes als propietaris de gossos perquè complisquen amb l'obligatorietat de registrar-los al Cens Caní Municipal. I és que de 7.200 gossos residents a la ciutat, només estan donats d'alta poc més de 3.800. Actualment hi ha 7.169 gossos residents a Xàtiva censats al Rivià, del qual tan sols 3.813 estan donats d'alta al Cens Caní Municipal. D'ací que l'Ajuntament ha llançat una campanya informativa per als propietaris sobre l'ordenança municipal reguladora de tinença i protecció dels animals de Xàtiva perquè inscriguin a les seues mascotes, ja que és obligatori. Fins al moment s'han remès 230 cartes corresponents als gossos no censats nascuts l'any 2020 i posteriorment s'enviarà la missiva als propietaris de gossos no censats que hagin nascut el 2019, 2018, 2017 i 2016. Informar que des del Departament de Medi Ambient s'estan fent campanyes de conscienciació enviant cartes informatives als propietaris de gossos que no estan inscrits en el cens municipal. Entenem la falta d'informació del ciutadà. El propòsit és tindre el cens municipal al dia. Fem una crida a la col·laboració ciutadana per a tots aquells propietaris de gossos que no estiguin censats. Cal recordar de l'obligació de censar el gos en el cens municipal. Aquest procediment és molt còmode de cara a l'usuari, ja que es troba a la web de l'Ajuntament, amb el canvi de la mostra amb sang per la mostra de saliva. El procediment és molt senzill i es troba a la pàgina web de l'Ajuntament accedint a través del bàner Cens Caní, situat a la part inferior dreta de la pantalla. Després de descarregar el document i pagar la taxa corresponent, la persona interessada ha d'acudir al seu veterinari amb la cartilla de l'animal i el justificant de pagament. Allí es realitzarà l'anàlisi d'ADN corresponent, no intrusiu, ja que és salival, per donar-lo així d'alta al sistema de dades genètiques. Demà serà primavera a les hores centrals del dia per les temperatures i pel que el sol no deixarà de lluir durant tota la jornada. Xàtiva arribarà als 25 graus, Ontinyent i Énguera als 23. Les mínimes 8, 7 i 9 respectivament. Cel clar i temperatures també molt agradables a les comarques costaneres. Gandia registrarà 14 de mínima i de 9 de màxima i Dénia 9 i 20 graus. En l'apartat de col·laboracions, aquest amb l'ERS en flor i aquest vers paisatges els ha captat Patricio Sanz al Campell, el primer poble de la Vall de l'Aguar. I ja saben que si volen col·laborar en aquesta secció només han d'enviar les seues instantànies del dia al correu info@comarcal.tv. I també ja saben que per a estar sempre informats han de visitar la nostra pàgina web comarcal.tv. I així com sempre acomiadem aquest informatiu. És tot, ens veiem en properes edicions.